Dilluns de festa major és sinònim d'un dels actes esportius ja habituals, la confrontació esportiva entre la premsa i la corporació municipal a l'àrea olímpica. Una confrontació esportiva marcada per dos partits, el de futbol i el de bàsquet, però també marcada per l'intrusisme, ja que la por a perdre fa que els polítics facin fitxatges d'aquells de dubtosa, podríem dir, seriositat. Veurem com acaba aquests dos partits, tot i que ja hi ha alguns dels seus esportistes, algun d'aquests participants, que diuen que s'ha de tornar a recuperar l'esperit de la confrontació esportiva. Després ho explicarem. Anem a veure si la premsa, com sempre, recupera l'hegemonia en aquest partit de la confrontació esportiva. De moment l'equip de la premsa va perdent, però és de moment, és momentàniament. Jo crec que això és subsanable de remuntar. Anem a parlar amb un dels seus protagonistes, amb Oriol Carreras, per part de l'equip de la premsa. Oriol, què tal? Bon dia. Què tal, com estem? Ara mateix et veig molt cansat, molt suat, sí. Però és que l'esforç ho val. És aigua, eh? És que m'han tirat aigua a sobre, sí, sí. No, home, de fet, està molt igualat, eh? Sembla que no, tot i que anem perdent, està molt igualat. I jo crec que el gol no trigarà a venir. De fet, quan portem jugat? Sí. 5 minuts? Res, res. Bé, anem a parlar també amb l'altre representant. Veig que hi ha hagut una ocasió manifesta de gol, però no ha sigut gol. Estem parlant amb Carles Caballero per part de la Corporació Municipal. Carles, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Bon bé, dia. Aneu guanyant de moment, sí. Que se sent allò sabent que guanyeu, però que és possible que això acabi capgirant-se. No, en cap moment hem vist la possibilitat de que la premsa tingui cap oportunitat. He sortit 5 minuts a jugar, he marcat un gol i quan l'equip del consistori em torni a necessitar, doncs tornaré a sortir, marcaré un altre gol i així anirà tota la jornada. S'està fent el xulo? Bé, que la cosa, tot i haver, no, tot i haver començat, no. Veig que la cosa ja comença a escalfar-se. No, de bon rotllo, vull dir, espera que surti jo i en faré més d'un. Eh? Sí. Tranquilito, tu ja has fet jo, el teu. Jo només t'he vist pel terra, tota l'estona, allà, Estava defensant. Mare de Déu. Bé, fem una cosa. El que està clar és que l'equip de la premsa i de la corporació de moment no tenim rival. Estan una miqueta allò, estan picats, però el que jo sí que voldria dir és una cosa molt clara, el tema de si impugnareu o no impugnareu aquest partit, per perquè suposat. Està clar que si mirem el terreny de joc de regidors n'hi ha pocs. No, mira, parlant del terreny de joc, jo crec que hauria d'estar mullat, per començar. I sí, hi ha pocs regidors. Però, sí, sí, sí. Però, ho certifico i ho confirmo. Qui ha marcat el gol? L'ha marcat un regidor, no? I doncs, quines són les queixes? Bé, el que està clar que de moment no sé si s'impugnarà o no s'impugnarà, de moment s'impugnarà. Sí, sí, tant. Vale, s'impugna... Quants regidors hi ha? Quants regidors hi ha? Està patada, regidors. Res. Són tots els suplents. No, de fet, anaven a la llista, segur. De fet, Oriol, hi ha algun dels participants que parla de tornar a l'esperit del que era aquest esdeveniment esportiu, que és polítics contra periodistes. Exacte, exacte. I el que no estic d'acord és que un dels polítics sigui periquito. Que ja estic fart que cada partit sempre hagi de donar la aquí sobre colors, però no és per Carles. Carles és perico? No, en absolut, home. Amb tot el respecte pels pericos, En tot cas, cal dir, com a bona notícia respecte a l'any anterior, és que el perico ja no és polític.
Ah, vale, vale. Mira, aquí, ja tenim aquí, un que no ho és. Aquí, eh? Aquí ja... És president del Partit Popular. Aquí, ja, aquí ja l'han tirat. Bé, jo... Aceptamos pulpo com animal de companyia. Jo només els que us desitjo és que sobretot hi hagi molta esportivitat, que us doneu la mà. Acabem de marcar, eh? Acaba de marcar. Oriol, Oriol Carles, gol, ha marcat 1-1, la cosa s'equilibra. Per cert, Miguel Ángel, de porter dels... No cal que us digui, de porter de la corporació. Gol de Ramon. Exporter del Terrassa. Miguel Ángel és el nou regidor de seguretat. Ha marcat Ramon Vilà Llosana. Bé, esportivitat sobretot, mans sobretot, i que la cosa acabi de la millor manera possible. Ara anirem a veure com m'ho fan els del bàsquet. Falta, àrbit, falta! Àrbit, dobles! Penalti! Ha finalitzat el partit de bàsquet de la confrontació esportiva aquí a l'Àrea Olímpica. La premsa no ha pogut recuperar la seva hegemonia per molt poc, ha sigut un partit molt equilibrat, ha guanyat, i ara ho explicarem per quins motius ha guanyat l'equip de la Corporació Municipal. Aquí hem de felicitar en primer lloc amb la Lluïsa Malgares, de les poques regidores que hi ha actualment en l'equip de la Corporació. Bon dia, Lluïsa. Hola, bon dia. Com ha anat aquest partit? I en primer lloc, felicitats per la victòria. Sí, sí, la superioritat és clara. Vull dir que hem guanyat. I bueno, felicito a tothom perquè bueno, han jugat tots molt bé, eh? Nosaltres també. Bé, ara estàvem fent allò comptant i Noel Duque, Josep Melgares, Dani Nart, com a representants de la corporació o almenys com a representants polítics de la corporació. Sí. Què hem de dir això? Pues que l'Ajuntament som tots. L'Ajuntament és tots. Sí, sí, som tots. Sí. Jo crec que... I també estan els familiars. Pensa que també pateixen la nostra vida política, que és molt estressant. Jo que crec que s'hauria de fer és una crida perquè la participació femenina sigui cada cop més en aquesta corporació, perquè tant a l'equip... A futbol no hi havia cap presència femenina i en bàsquet, per part de vosaltres, tampoc he vist molta presència femenina. Quin missatge hem de donar? Bueno, pues està clar que això és una societat patriarcal i el que hem de pues, bueno, potenciar molt més els equips femenins i estar, pues, bueno, el futbol ja sabem que és una cosa molt masclista
o més bé masculina, però clar, si no potenciem a les dones, pues, bueno, les dones ens hi costa molt més estar a l'alçada, però a l'alçada estem, el que passa que no ens deixen espai, però nosaltres lluitarem fins al final. A veure si l'any que ve aconseguim més presència femenina. Sí. Has de fer d'altaveu, sobretot, per aconseguir més presència femenina. Anem a parlar amb l'equip de la premsa, saludem el Josep Cadalso com a cap d'esports del Diari Terrassa. Què tal, Josep? Molt bé, bon dia. Ha sigut una derrota, jo crec, que injusta, perquè s'ha vist un partit irreal. Defineix-me com ha sigut una bona crònica, quina sèrie. Irreal, perquè si contem els punts que han fet els periodistes i els punts que han fet els regidors, com que tenen tan pocs regidors jugant, doncs hagués estat un 80-12 segurament, no? Llavors, el resultat és absolutament irreal. Ells tots els punts els han fet gent que no era... Aquesta frase tan amanida, l'Ajuntament som tots, és una manera d'enganyar el públic, no? Però bueno, no passa res, hem passat un bon dia. Bé, hem vist molt representant del Club Natació Terrassa, això. Allò, sí. el que em deien des del futbol és que s'ha recuperat, tu que portes bastants anys amb això del tema d'aquests partits, s'ha de recuperar l'esperit del que era la confrontació esportiva. I tant. Em sembla que vaig començar a jugar quan encara el camp de la Gara era el camp del Club de Gara de Hockey, encara era de terra i jugàvem allà els partits de futbol. I llavors sí que era la participació exclusiva, periodistes i regidors de l'Ajuntament. Fèiem futbol 7 perquè no donava per més, no? Però sí, és possible que ho haguem de recuperar, però com que els de l'Ajuntament diuen que l'Ajuntament som tots, doncs l'Ajuntament som tots. Però vaja, es tracta de passar una estona agradable, ho hem fet, ho hem passat molt bé, vaja, no hi ha res a dir. Doncs que hagi anat bé, ara crec que ve la part que més agrada, que és la part del halal, la part de la gastronòmica, no? I llavors ja també acabarem la jornada més bé que la pista, segurament. Donarem millor rendiment que la pista. Molt bé, gràcies i benvingut aquí a la confrontació. Molt bé, gràcies. Doncs amb el Josep Cadalso acomiadem aquest reportatge, dic que ara ve la part que més agrada, la part on gastronòmica, la part que disfrutem i de la que jo personalment també disfrutaré moltíssim. No ha pogut ser. El futbol, ara veurem com ha anat la cosa, però... Nebridi, acaba el reportatge. No, acaba tu. Acaba tu. El Nebridi Aroztegi ha fet un triplàs, acaba el reportatge. M'has gravat, oi, mestre? Sí. Johan Gutiérrez, Canal Terrassa, Club Natació Terrassa.